Hola. A continuació, us explicaré com resoldre equacions entenent el procés. I és que la veritat és que la resolució d'equacions pot ser feta sense tindre cap tipus de coneixement, simplement fent una analogia amb una bàscula. És un procés prou intuïtiu. Anem a veure-ho. Un barril pesa 18 quilos més que una àmfora. Vaig a presentar-vos un problema i a partir d'aquest problema anem a deduir l'equació i com resoldre-la. Val? I una àmfora més un barril pesen 148 quilos. Quan pesa una àmfora? Val? Es plantegem aquest problema i ara veurem com resoldre mitjançant aquesta analogia. Mireu, el pes d'una àmfora, val? I el pes d'un barril me diuen que és el d'una àmfora més 18 quilos. Molt bé. Si me permeteu, per temes de facilitat a l'hora de dibuixar, vaig a simbolitzar una àmfora amb una X. Per tant, el pes d'un barril serà X més 18. Val? I el que me diu el problema és que si jo tinc el pes d'una àmfora, o sigui, X més un barril, que en realitat és una àmfora més 18, és a dir, tinc dos barrils, dos àmfores més 18 quilos. Això és igual a 148. Molt bé. Com penseu que es podria resoldre aquest problema? Tinc una bàscula, dos coses que no sabem el que pesen, són iguals, val? En aquest cas són dos àmfores, molt bé, i 18 quilos en una banda. I en l'altra tinc 148 quilos. Quina operació manipulativa faríeu? Doncs imagine que molts estareu dient, val? Perquè no puc atravessar el telèfon o la càmera, que el que puc fer és agarrar estos 18 quilos i llevar-los d'este plat i deixar només les dues àmfores. Però que llavors, si faig això, la balança farà... Perdó, al revés, no? Panc! Se n'anirà cap a aquesta banda, perquè he llevat 18 quilos. I he de llevar també 18 quilos de l'altra banda, per a que se mantinga horitzontal. Per tant, si jo li lleve a 148 18 quilos, val? És a dir, li reste 18 quilos, el que me quedarà així són 130 quilos. Molt bé. Llavors tenim en una banda dos coses que no sabem el que pesen i en esta banda 130 quilos. Molt bé. A algú se li ocorreix com podem saber el que pesa una única àmfora? Perquè és el que se ens pregunta. Ens pregunten quan pesa una àmfora. Pensem un poquet. Què he de fer jo? Si deixe només una àmfora, evidentment, la bàscula se me n'anirà cap allà. Què he de fer per a que la bàscula se mantinga recta? Si lleve una àmfora d'esta banda, he llevat la meitat del pes d'este plat. Per tant, a esta banda, si jo en lloc de 130 deixe la meitat de 130, val? És a dir, dividisc 130 entre 2 i deixe només 65 quilos, que és la meitat de 130, llavors la balança es quedarà horitzontal. I sabré que una àmfora pesa 65 quilos. Molt bé. Anem a traduir este problema a llenguatge algebraic. I anem a fer pas a pas aquestes operacions que hem fet de traure i ficar i la meitat. Mireu, esta disposició en realitat és 2 voltes x, 2x més 18 és igual a 148. Val? Fixeu-vos l'analogia que n'hi ha entre la balança i aquesta expressió algebraica. És exactament el que fique a un plat i el que fique a l'altre plat. Si jo d'esta equació li lleve el 18, la
igualtat no serà certa, la balança se n'anirà. Val? I això, matemàticament, diem que la igualtat ja no seria certa. Per tant, el que fem en este primer pas és, si jo vull traure els 18 quilos d'esta banda o d'este membre de la igualtat, el que fem és si llevem 18 quilos d'esta banda, i escriuria això, no? Llevaria 18 quilos d'esta banda i 18 quilos de l'altra banda o de l'altre membre de la igualtat. Esta seria. I si operem un poquet, el 18 se simplifica i me queda exactament el que tinc així. ¿Vale? Que seria 130, 148. ¿Vale? Estic fent el mateix. L'única cosa és que he escrit així, menys 18 i menys 18. ¿Vale? Per a que se veja que el que he fet per a passar d'ací a així és llevar-li 18 quilos de cada plat. O sigui, de cada membre de la igualtat li he llevat 18 quilos. Molt bé. I ara, per acabar, el que hem fet ha sigut dividir entre 2 les quantitats que tinc a cada plat. Això, en la nostra equació, que és esta, si jo dividisc entre 2 els dos membres de la igualtat, me queda x, o sigui, 2x entre 2 és igual a 130 entre 2, ¿vale? Que en realitat el que tindria seria 2x entre 2 és 2 i 130 entre 2 és 65. I aquesta seria la solució. Molt bé. Realment, si vos adoneu, sí. O sigui, no hauria de... Ja podríem acabar el tema així. Perquè qualsevol equació, amb un poc d'estratègia, i fent l'analogia a la bàscula o a la balança, es pot resoldre d'esta manera i de forma que el concepte fonamental és que jo tinc una igualtat que és com una balança. És a dir, si jo faig alguna cosa a este membre, a este plat, li he de fer el mateix a l'altre membre. ¿Vale? Si li lleve 18, li he de llevar 18. Si dividisc entre 2 este membre, he de dividir també entre 2 este membre. Si he de multiplicar per 2, per exemple, perquè m'interessa a un membre de la igualtat, faré el mateix a l'altre. Etcètera. Val? Molt bé. Doncs anem a fer servir aquesta estratègia amb aquesta equació. Val? Molt bé. Imagineu-vos que és una balança. Però ja anem a fer-lo de forma matemàtica. 5x menys 2 és igual a 2x més 10. Home, allà el que hem fet és treure-nos de damunt el 18, que està... Bueno, així podríem fer el mateix amb este menys 2. Si jo vull llevar este menys 2, el que he de fer és sumar a esta banda de la igualtat, o a este membre de la igualtat, 2. Però si sume 2 així, he de també sumar 2 a l'altre costat. ¿Vale? Operem i me queda 5x és igual a 2x més 12. Molt bé. Què se us ocorreria? Si jo tinc els dos plats i tinc una cosa que no sigui una banda, ¿vale? En un plat i en l'altre plat també una cosa que se me pot ocórrer és el que anem a fer és aïllar la x, ¿vale? Ja us adelante. Si yo me lleve este 2x de esta banda o de este membre de la igualtat, serà més senzill per a mi trobar la solució, perquè arribaré a una expressió d'este tipus, ¿vale? No sé què per x igual a un nombre, ¿vale? Si vull llevar el 2x, el que fem és a 5x, si le reste 2x a este membre de la igualtat, li puc restar 2x a l'altre membre de la igualtat. I la igualtat no varia, és equivalent, ¿vale? Igual que allà. I així, 2x i 2x se simplifiquen, se dona 0, i 5x menys 2x és 3x, igual a 12. Veritat? Si tenim 5 àmfores i li llevem 2 àmfores, me queden 3 àmfores. Molt bé. Doncs ja quasi bé hem acabat. 3 per x és igual a 12.
3 àmfores pesen 12 quilos, imagineu-vos, val? Què podem fer? Per a aïllar la x i trobar la solució de l'equació, perquè és l'únic valor de la x que farà certa esta igualtat. Doncs, dividir entre 3 els dos membres de la igualtat, veritat? Si dividim entre 3 esta banda, me quedarà només una x, que és el que jo vull. Però he de dividir també entre 3 l'altre membre de la igualtat, per a que se mantinga en equilibri la balança o, en aquest cas, que se mantinga certa la igualtat. Per tant, este símbol vol dir llavors, o aleshores, 3x partit 3 és igual a x, és x, val? I 12 entre 3 és 4. Per tant, x igual a 4 és la solució, és l'únic valor que fa complir este valor. I quan acabem de resoldre l'equació, comprovem que és gratis. És gratis. Val? Mireu. Anem a substituir x igual a 4 per a veure si és solució, si és l'únic valor que fa certa aquesta igualtat. 5 per 4 menys 2 hauria de ser igual a 2 per 4, si ho hem fet bé, val? Això d'ací seria 18, i 20 menys 2 també són 18. Perfecte. Hem resolt de forma exitosa l'equació. Hem trobat una solució. Espero que hagi quedat clar, i si no, me feu alguna pregunta. Ja sabeu, a partir d'ara, d'esta manera, i aïllant la x, sempre mantenint les operacions a un membre de la igualtat, fent-les també a l'altre membre, podrem aplegar a la solució de l'equació, però sempre tingueu en ment que és com una balança. D'esta manera no vos equivocareu. Molt bé, espero que vos hagi agradat. Fins a la pròxima.